Soc Toni Casares, el director d'aquesta sala. Quan el Rumbau em va venir a veure i em va dir que tenia ganes de muntar aquest show, li vaig dir de seguida que sí per una cosa, per una raó molt simple. Que tinc moltes ganes de dir el que vaig a dir. Benvinguts al Teatre Melic. Tinc moltíssimes ganes que el Toni vingui a aquest micro i ens insufli o ens faci un xuter d'esperit meliquià, d'iconoclàstia, de ganes de sorprendre, de gamberrisme cultural, que és el que aquesta ciutat més que mai necessita. Gràcies Rumbau, gràcies Mariona, gràcies Eugenio, gràcies a tota la gent del Melic, de la fanfarra. Benvinguts i no pareu de venir a la Beckett com si fos casa vostra, per favor. Moltes gràcies, Toni. Jo, com és tradicional a les festes del Melic, doncs he preparat un petit discurs de 2 o 3 pàgines. Bé, doncs el vaig llegir, lògicament. Diu: benvinguts tots a la Festa Melic homenatge a Mariona Mascal. I penso que no cal que donar masses explicacions per justificar aquesta convocatòria. Ara fa 3 anys que morí la Mariona i alguns dels seus més propers hem decidit que era l'hora de recordar-la amb una festa. Els organitzadors d'aquesta festa, que és la Pipi Gálvez, l'Anastasio Rinos, el Rafael Metnikovec, el José Benchero i jo mateix, volem agrair a la sala de Beckett, al Toni, al Juli, a la Gemma, a la Pauline, al Raimon, a tots, els de la Beckett, que s'hagin sumat a aquest homenatge. Un teatre en el que ens hi sentim tan a gust que durant unes hores encarnarà l'esperit bellugadís del Teatre Melic. També volem agrair la col·laboració desinteressada d'en Jaume Feixas i en Carles Rigual, els tècnics del Melic, que avui seran els tècnics de la Beckett. D'entrada, vull dir que fer una festa d'aquest tipus té un risc important, del que m'imagino que tots en som perfectament conscients: convertir-lo en una apoteosi de la nostàlgia. I si bé tots tenim dret a ser nostàlgics, només faltaria, crec que el millor és intentar no ser-ho, no sols per evidents i púdiques raons de salut pública i privada, sinó també perquè la mateixa Mariona mai va ser massa partidari d'aquest tipus de sentiments. A més, de què serveix ser nostàlgic quan no hi ha més remei que viure en el present? Tanmateix, jo avui proposo el següent: que avui tots ens permetem ser nostàlgics respecte a la Mariona, perquè ja són 3 anys els que han passat i són molts els que la trobem a faltar, però que no ens permetem ser nostàlgics respecte al Teatre Melic. Per què, us preguntareu? Doncs perquè l'esperit d'un teatre, com el de les persones, mai mor. I la prova està en aquesta festa, en la que aquest esperit reviu i reviurà, encarnat en les parets i en els artistes que més tard actuaran a l'escenari de la Beckett. Esperit Melic, que també era l'esperit Mariona, perquè no sols va ser ella qui va modelar un dia el Melic marioneta, insuflant vida al fang d'on va sortir la cara del personatge, sinó que també va ser la Mariona qui més clar va tenir la idea de convertir aquell soterrani i antic forn de pa en un teatre. Sabut és que el Melic va ser un personatge i un teatret fruit de la projecció dels seus 3 propietaris i creadors, la Mariona, l'Eugenio i jo mateix. Però crec que la Mariona, en ser la creadora plàstica que s'embrutava les mans tant per modelar una orella del Titella com per pintar les parets del teatre d'aquell color vermell terrós tan càlid i agradable, pintura que feia i aplicava ella mateixa, crec que per tots aquests motius es pot dir que la seva empremta va ser realment notòria i decisiva. He dit abans que l'esperit Melic, com l'esperit Mariona, mai mor, perquè constantment s'encarna en les diverses realitzacions del dia a dia. Avui veiem com molts teatrets neixen i es reprodueixen per Barcelona amb línies que totes juntes, sens dubte, s'acosten a aquella línia sense línia que era la línia del Melic. També les sales ja consolidades, de petit format, han incorporat fragments d'aquest esperit que va quedar volant pels terrats de Barcelona i que es va anar dipositant allà on no molestava, com la sala Beckett ha demostrat en els últims anys, o el mateix Espai Brossa, per no parlar del Tantarantana
del Versus o del Baix Montaner. I encara per acabar-ho d'adobar, ha aparegut el nou teatret de la Puntual, de l'Eugenio Navarro, que encarna bona part d'aquell esperit americat fet de miniatures, proximitats i amb els titelles per bandera. I el mateix barri, tot això. Es pot dir, per tant, que la cua deixada pel Melic és considerable i que, com la del dimoni, se la pot trobar amb facilitat una mica per tot arreu. Amb les persones passa el mateix, però de manera diferent. És a l'interior de cadascú on s'ha encarnat part de l'esperit de la Mariona. I no exagero quan dic que la seva influència secreta es manifesta i es troba en molts dels que van ser els seus íntims i més estrets col·laboradors, així com també en molts altres que només la van conèixer de referència. És això el que li segueix donant vida i la manté present i activa malgrat no ser-hi. Unes afirmacions que cadascú podrà comprovar si decideix mirar-s'ho amb atenció. Però no només en la psicologia i les creacions personals apareix la Mariona, sinó també en les institucions i els museus. Per exemple, totes les seves marionetes estan guardades i bona part d'elles exhibides al Museu del Tòpic, al Centro Internacional de Títeres de Tolosa. Fins i tot la mascota del centre, una marioneta dibuixada per un nen que va ser escollida en un concurs, porta el nom de Mariona. Aquest esperit Mariona es nota quan s'entra al Tòpic i és una de les seves encarnacions més curioses, poètiques i boniques. També a Bilbao, la Conxa de la Casa ha creat un premi internacional que es dona a dones titulaires i que es diu Premio Mariona Masgrau. Per altra part, a països com Brasil i Argentina, on va ser tan estimada i valorada, el nom i el record de la Mariona perdura de boca en boca i de tant en tant surt en un article o en una menció que es refereix al seu exemple. Un exemple que va ser de llibertat, de tradiment, de valentia, de tenaç creativitat, d'iconoclàstia lúcida i del qual esperem poder donar evidència en les dues properes realitzacions. Una exposició que es fa de les seves pintures amb catàleg que es farà a la Galeria Fotogràfica Il Mondo de la Issa Alvareda i una exposició de tota la seva obra marionetística, també amb el seu catàleg, que el Tòpic de Tolosa presentarà en una data propera, encara no fixada. Esperem que també vingui a Barcelona. I ara us convidem a gaudir i a participar d'aquest esperit Melic, Mariona, que es manifestarà amb més parlaments, actuacions i intervencions diverses a càrrec dels que han volgut pujar a l'escenari de la Beckett Melic. Doncs, res més, un fort aplaudiment per la Mariona i anem tots a participar.